Sí, estem contents, perquè érem conscients de la dificultat del partit d'avui i jo crec que l'equip ha fet un partit molt seriós, on ha merescut la victòria. Crec que vam començar molt bé el partit ja des de l'inici. Els jugadors han interpretat molt bé el que feia falta en cada moment i jo crec que la victòria ha sigut merescuda i és per estar molt satisfets. Nosaltres l'objectiu era avui, que complíem 10 jornades, pues intentar fer el màxim punts possible. Teníem la possibilitat de sumar 23 guanyant avui. I això és el que pensàvem, ja, el de pegar un colp damunt la taula o no, això ho deixem esperar per a de portes cap a fora, no? Nosaltres el que hem de fer és cada setmana intentar anar en la línia de lo d'avui i a partir d'ahí, pues, si vas guanyant, pues, anirem sentint-se bé i estant a gust i estant contents i lo demás pues, ja anirà venint.